Quan es tracta de jocs de terror, pocs tenen una història tan inquietant i misteriosa com Five Nights at Freddy's. El que va començar com un simple joc de supervivència sobre animatrònics assassins, aviat es va revelar com una història profunda i retorçada que abastava dècades. Una història de traïció, assassinat i esperits inquiets. Però, quina és la història real darrere de Freddy Fazbear Pizza? Com es va convertir un restaurant familiar en un dels llocs més embruixats del joc? Avui ens endinsarem en la cronologia oficial de Five Nights at Freddy's, descobrint els tràgics esdeveniments que van donar lloc a les llegendes, misteris i terrors que s'amaguen a cada racó d'aquestes pizzeries. Cobrirem tots els moments clau, des dels primers dies de Fredbear's Family Diner, passant per les famoses mossegades del 83 i del 87, fins l'enfrontament final a Pizzeria Simulator. Aquesta és la història de dues famílies, els Aftons i els Emily, units per una pèrdua tràgica, secrets terribles i una recerca implacable de venjança. Així doncs, si alguna vegada us heu preguntat on va començar tot o com els animatrònics es van embrutar, sou al lloc correcte. Al final d'aquest vídeo haurem reunit els esdeveniments que conformen el llegat inquietant de Five Nights at Freddy's, i potser te'n vas amb més preguntes que respostes. Comencem el nostre viatge a la fosca història de... La nostra història comença l'any 1983, en un petit i modest restaurant conegut com Fredbear's Family Diner. Cofundat per dos socis comercials, William Afton i Henry Emily, aquest restaurant es va convertir en un punt de trobada popular per a famílies i nens. La principal atracció eren Fredbear i Spring Bonnie, dos animatrònics que captivaven els més petits amb els seus espectacles. A Five Nights at Freddy's 4 coneixem el Crying Child, un nen profundament aterrit per aquests animatrònics. A través de minijocs i escenes descobrim que té una por intensa a Fredbear i Spring Bonnie, un temor que podria estar relacionat amb el seu pare, William Afton, un home fascinantment fosc que experimentava amb l'animatrònica i la interacció amb nens. La por de Crying Child s'intensifica per culpa del seu germà gran, que aprofita qualsevol oportunitat per espantar-lo amb una màscara de focs, salta a sobre del nen i l'obliga a enfrontar-se als animatrònics, i fins i tot el tanca amb ells en habitacions fosques. Aquest terror constant el consumeix, fins que els malsons es converteixen en la seva realitat. El trauma de Crying Child es manifesta en somnis aterridors, on els animatrònics es converteixen en versions monstruoses amb dents esmolades, urpes i ulls lluminosos. Aquests malsons són el fonament de l'animatrònica de malson, és a dir, els Nightmare Animatronics de Five Nights at Freddy's 4, que no són reals, però reflecteixen la seva profunda por de ser ferit per aquestes criatures sinistres. Arriba el dia del seu aniversari, i tot es torna en contra seva. El germà gran i els seus amics li volen fer una broma cruel. El porten cap a Fredbear i li forcen el cap dins de la boca de l'animatrònic. Però la broma pren un gir tràgic. El mecanisme de bloqueig de la molla de Fredbear falla, i la mandíbula de l'animatrònic es tanca amb força sobre el cap de Crying Child, causant el que coneixem com la mossegada del 83. El nen pateix ferides greus i, tot i que sobreviu uns moments, finalment sucumbeix, quedant en un coma. Mentre el nen està en coma, experimenta visions dels seus últims pensaments, els seus intents de sentir-se segur, els records dels animatrònics i el terror que el consumeix. Aquests moments finals són representats en el joc de Five Nights at Freddy's 4, on el nen lluita contra les versions monstruoses dels animatrònics que més tem. La tragèdia del Crying Child desestabilitza la família Afton i enceta un cicle de terror que marcarà la història de la franquícia. La mossegada del 83 desencadena una sèrie de successos on l'horror i la traïció es tornen recurrents. Aquesta tragèdia només és l'inici. Poc després, la filla de Henry, Charlie, es converteix en la primera víctima de William Afton. Amb el seu assassinat, Charlie passa a posseir primer el ninot de Fredbear i més tard
Puppet, l'animatrònic protector que apareix a Five Nights at Freddy's 2. A través d'aquest acte, William inicia un cicle de mort i destrucció que continuarà afectant molts altres. Després de la tragèdia de la mossegada del 83, la família Afton va quedar devastada. Però mentre la pèrdua del seu fill hauria enfonsat qualsevol pare, per a William Afton no va ser suficient per aturar la seva obsessió. Al contrari, semblava alimentar quelcom encara més fosc dins seu. En secret, William va establir una nova instal·lació, Circus Baby Entertainment and Rental. A diferència del Family Diner de Fredbear, aquell lloc no era un restaurant familiar, sinó un complex subterrani dissenyat per llogar animatrònics a festes privades. Aquestes noves creacions, però, estaven lluny de ser innocents. Una de les creacions més complexes va ser Circus Baby, un animatrònic altament avançat que semblava dissenyat per entretenir els nens amb globus, gelats i cançons. Però Circus Baby no era com els animatrònics de Freddy Fazbear Pizza. Portava un propòsit ocult. Entra en escena Elizabeth Afton, la filla de William. Ella estava fascinada per Circus Baby, atreta per l'animatrònic brillant i acolorida que el seu pare havia creat. Tots els advertiments de William per mantenir-se allunyada de Circus Baby, la curiositat d'Elizabeth només creixia. Un dia, sense supervisió, Elizabeth no va poder resistir més la temptació. Es va apropar a Circus Baby, ansiosa per veure-la de prop. Però en aquell moment, la programació oculta de Circus Baby es va activar, revelant la seva funció mortal. En un gir aterridor, els mecanismes interns de Circus Baby van ser dissenyats per capturar nens dins seu. Elizabeth es va convertir en la seva primera víctima, atrapada dins de la maquinària de l'animatrònic sense possibilitat d'escapar. La seva mort va ser instantània, però el seu esperit va quedar atrapat dins de Circus Baby, convertint-lo en un animatrònic posseït. Des d'aquell moment, Circus Baby ja no era només una màquina. Estava posseïda per l'esperit d'Elizabeth, convertint-se en un ésser amb consciència pròpia i potencialment perillós. En lloc de plorar la mort de la seva filla, William va continuar amb els seus experiments, amagant la veritat i expandint els seus projectes reforçats. Circus Baby no va ser l'únic animatrònic amb un propòsit fosc. William va seguir dissenyant els animatrònics dels Funtime, cadascun amb compartiments secrets i mecanismes ocults dissenyats per atreure i capturar nens. Ballora, Funtime Freddy i Funtime Foxy formaven part del seu pla terrorífic. És aquí on nosaltres, Michael Afton, entrem en aquesta instal·lació com a tècnics, enfrontant-nos directament amb aquestes màquines posseïdes a Five Nights at Freddy's Sister Location. A mesura que explorem, descobrim el destí d'Elizabeth i de les ambicions sinistres de William a través de gravacions i de les pròpies accions dels animatrònics. A mesura que avancem per la instal·lació, Circus Baby comença a parlar amb nosaltres, oferint-nos ajuda, però amb un to inquietant. Aprenem que aquests animatrònics són éssers conscients, atrapats per esperits, però programats per complir funcions fosques. Circus Baby, amb la veu d'Elizabeth, ens revela pistes del seu passat tràgic, mostrant la lluita de l'esperit de la noia que encara resideix dins seu. Els animatrònics del Funtime, liderats per Circus Baby, tramen un pla per escapar. Uneixen les seves parts per formar Enna, una amalgama aterridora de tots els animatrònics que planteja utilitzar el cos de Mike com a disfressa per sortir de la instal·lació. En un final impactant, Enna aconsegueix prendre control del cos de Mike, utilitzant-lo com a camuflatge per escapar al món exterior. La instal·lació queda enrere, els seus horrors ocults una vegada més, mentre Enna es perd en l'anonimat disfressat com una persona aparentment normal. Amb l'esperit d'Elizabeth atrapat dins de Circus Baby i els animatrònics dels Funtime perduts, el llegat de terror i experimentació de William es perpetua, generant noves amenaces i afegint més capítols sinistres a la història de Freddy Fazbear Pizza. Després dels foscos esdeveniments a Fredbear's Family Diner, Fazbear Entertainment busca un nou començament. Amb l'objectiu de reconstruir la seva imatge i atraure famílies de nou, van obrir una nova ubicació amb una nova generació d'animatrònics. Els nous animatrònics, coneguts com a animatrònics Toy, van ser dissenyats per ser més colorits i familiars, amb un aspecte amable i més atractiu per als nens. A més, estaven equipats amb un programari de reconeixement facial vinculat a una base de dades criminal.
Aquesta tecnologia pretenia garantir que només els empleats i els convidats autoritzats poguessin interactuar amb ells de manera segura. Aquesta innovació en seguretat era l'intent de Fazbear Entertainment per assegurar-se que no es produïren més tragèdies dins de les seves instal·lacions. Tot i això, els esforços per millorar la seguretat no van ser suficients per atraure els horrors que aviat es desenvoluparien. Els animatrònics originals, Freddy, Bonnie, Chica i Foxy, encara eren presents, però havien estat emmagatzemats a la sala posterior, deixats en estat de deterioració. Amb la seva aparença desgastada, contrastava fortament amb els nous animatrònics brillants de Toy. Però, malgrat el seu aspecte vell i danyat, aquests animatrònics no estaven completament inactius. Encara estaven posseïts, amb esperits inquiets que buscaven venjança. En aquesta nova pizzeria, assumim el paper de Jeremy Fitzgerald, un guàrdia nocturn encarregat de supervisar les càmeres de seguretat, per garantir que els animatrònics romanguin en els seus llocs. Aviat, però, Jeremy descobreix que aquests animatrònics toys tenen una mena de consciència pròpia i no es queden a l'escenari després d'hores. De nit en nit, Jeremy observa com els animatrònics toy vaguen per la pizzeria intentant entrar a l'oficina de seguretat. Però no són l'única amenaça. Els vells animatrònics, malmesos, també es tornen actius, movent-se a una intenció estranya, com si estiguessin impulsats per les ànimes atrapades en ells. I després hi ha el retorn del misteriós Purple Guy, en William Afton, l'home darrere de les targetes inicials. William, per la seva aparença fosca i inquietant, torna a la pizzeria per continuar amb els seus crims. Malgrat les mesures de seguretat afegides, Afton troba maneres de manipular els animatrònics per atreure nens insospitats a la sala posterior, sumant noves víctimes al llegat sinistre de Freddy Fazbear. Els esperits d'aquests nens atrapats en els animatrònics originals no poden descansar en pau. Busquen venjança contra el seu assassí i qualsevol que es creuin el seu camí durant les hores nocturnes. Aquestes tensions culminen amb l'infame mossegada del 87, un dels esdeveniments més enigmàtics de tota la cronologia de Five Nights at Freddy's. Durant una jornada diurna, un dels animatrònics va atacar un membre del personal de seguretat, causant-li greus ferides. Aquest incident es va convertir en un altre capítol tràgic, tornant a enfosquir la reputació de Fazbear Entertainment. Molts creuen que l'atac va ser provocat per Mangle, l'animatrònic amb peces desmuntades i d'aspecte terridor que sol moure's de manera erràtica per la pizzeria. A causa de la seva naturalesa inestable i els seus moviments bruscos, Mangle es va convertir en la principal sospitosa de l'incident. Després de la mossegada del 87, es van imposar noves restriccions als animatrònics, limitant les seves funcions i generant més por al voltant de l'establiment. La imatge de Fazbear Entertainment es va tornar a deteriorar, amb nous dubtes sobre la seguretat de la seva tecnologia. A mesura que els esdeveniments tràgics s'anaven acumulant, es va fer evident que aquesta nova pizzeria no ho duraria gaire. Després de l'última nit de Jeremy, la pizzeria va tancar definitivament i els animatrònics toy van ser desmantellats. Fazbear Entertainment va ser durament criticada i qualsevol esperança de restaurar la seva reputació va desaparèixer. El tancament d'aquesta ubicació va marcar un altre intent fallit de Fazbear Entertainment d'allunyar-se del seu passat encantat. Els animatrònics toy van ser emmagatzemats, mentre que els clàssics romanien com un recordatori omniós de les víctimes de William Afton. Amb cada nova pizzeria i cada nova generació d'animatrònics, les tragèdies de Freddy Fazbear van continuar, alimentades per esperits inquiets i per les ambicions retorçades de William Afton. Però aquests esdeveniments només eren un preludi del terror que encara havia d'arribar. Després de les tragèdies passades, Fazbear Entertainment va intentar mantenir el negoci viu, reobrint la pizzeria original de Freddy Fazbear. Però a hores d'ara, la reputació de la marca estava profundament afectada pels rumors de desaparicions, accidents misteriosos i animatrònics encantats. Els animatrònics de la pizzeria original, Freddy, Bonnie, Chica i Foxy, van ser restaurats per reprendre el servei, però ja no eren els innocents intèrprets que semblaven ser. Cadascun d'ells estava posseït per les ànimes dels nens assassinats, per William Afton, esperits inquiets que buscaven venjança i que es movien per la pizzeria durant la nit. Al primer Five Nights at Freddy's juguem com a Mike Schmidt, és a dir, Michael Afton, un guàrdia nocturn contractat per vigilar el restaurant fora d'hores. Sol a l'oficina de seguretat, Mike observa les càmeres i escolta els missatges enigmàtics d'un guàrdia anterior conegut com a Phone Guy. Al principi, Mike pensa que la feina serà senzilla, només monitoritzar les càmeres per assegurar-se que tot està en ordre.
però aviat descobreix que els animatrònics es mouen, rondant la pizzeria i apropant-se més i més a la seva oficina amb cada hora que passa. Cadascun d'aquests animatrònics té el seu propi comportament inquietant. Bonnie i Chica són els primers a apropar-se, posant a prova els nervis de Mike. Llavors hi ha Foxy, que observa des del Pirate Cove fins que decideix sprintar cap a l'oficina quan Mike no està atent. Però el més esgarrifós és Freddy, que s'amaga a les ombres amb prou feines visible a les càmeres. A mesura que passen les nits, els animatrònics es tornen més agressius, i els moviments implacables d'aquests esperits obliguen a Mike a conservar l'energia amb cura. La pizzeria no només és assetjada per les màquines, sinó pels esperits vengatius atrapats dins d'elles, ànimes de nens furiosos a qui els van robar la vida. Aquests animatrònics són molt més que màquines. Són recipients per a les ànimes enfadades de les víctimes de William Afton, buscant retribució contra qualsevol adult que es trobi en el seu camí. Mike ha de sobreviure a 5 nits de terror, amb cada una sent més intensa i aterridora que l'anterior. Mentrestant, William Afton, el Purple Guy, torna a la pizzeria en un intent macabre d'amagar els seus crims. Comença a desmantellar els animatrònics sense adonar-se que, en fer-ho, està alliberant els esperits atrapats dins d'ells. Però el pla d'Afton té un resultat desastrós. A mesura que desmantella cada animatrònic, els esperits dels nens que va matar apareixen al seu voltant, atrapats en la seva set de venjança. Els seus esperits el rodegen i en un atac de desesperació, Afton es refugia dins d'un vell vestit animatrònic, el de Spring Bonnie. En un últim acte desesperat, William s'amaga dins el vestit de Spring Bonnie, un model antic amb perillosos mecanismes de bloqueig de molles. Però el vestit falla, les molles es trenquen i Afton queda atrapat dins, aixafat pel mateix vestit que utilitzava per atraure les seves víctimes. William Afton es converteix en Springtrap, una fusió retorçada d'home i màquina, condemnat a vagar en agonia eterna. Tot i la seva mort, el seu llegat pervers persisteix, quedant atrapat en el vestit animatrònic i condemnat a rondar la mateixa pizzeria que va embruixar. Amb la desaparició de William i una altra sèrie d'esdeveniments inexplicables, la pizzeria torna a tancar. Però el caos no s'acaba aquí. Els esperits dels nens romanen, i els animatrònics descansen en silenci, esperant entre les ombres el dia en què tornaran a aixecar-se. El fos llegat de Freddy Fazbear Pizza està lluny d'haver arribat al seu final. Els animatrònics posseïts i l'ànima atrapada de William Afton continuaran ressorgint, portant terror a qualsevol que es creui el seu camí. I la història de Fazbear Entertainment es convertirà en una espiral encara més profunda, l'horror a mesura que emergeix noves localitzacions i es reclamin noves víctimes. Després de dècades de tragèdies i tenebroses pizzeries, la majoria de gent ja s'havia oblidat de la pizzeria de Freddy Fazbear. Tot i així, els rumors dels horrors que envolten Fazbear Entertainment mai van desaparèixer completament. Aquesta fascinació persistent va portar a la creació de Fazbear Fright, The Horror Attraction, un lloc on els visitants podien experimentar les espantoses llegendes de primera mà. Fazbear Fright era una atracció de terror dissenyada per explorar les llegendes urbanes d'animatrònics embruixats i desaparicions misterioses. Ple de records antics i peces trencadores d'animatrònics de les antigues pizzeries, aquest lloc volia capitalitzar les històries que s'havien convertit en autèntics mites urbans. Però quan ens posem en el paper d'un nou guàrdia nocturn, les coses prenen un gir fosc. Durant la instal·lació de Fazbear Fright, els treballadors fan un descobriment esgarrifós. Amagada en una sala tancada, troben una carcassa animatrònica antiga i danyada, però molt viva. Es tracta de Springtrap, la figura corrompuda i maleïda de William Afton. Springtrap no només és un animatrònic, és la forma maleïda i distorsionada de William Afton, l'home responsable de tantes morts. Els anys dins del vestit han deteriorat el seu cos, però el seu esperit continua viu, impulsat per una maldat implacable. Ara, per primera vegada, des que va quedar atrapat, torna a estar lliure, preparat per perseguir qualsevol que s'atreveixi a creuar el seu camí. Com a guàrdia nocturn, aviat t'adones que Springtrap és diferent de qualsevol animatrònic al qual t'has enfrontat abans. Els seus moviments són imprevisibles i no s'atura en la seva persecució. Nit rere nit, cada cop més a prop, la seva figura en descomposició es mou pels passadissos, caçant-te amb paciència implacable. Per sobreviure, et veus obligat a usar esquers d'àudio i de vídeo per intentar mantenir-lo lluny de la teva oficina. Però com si la presència de Springtrap no fou prou aterridora, també persegueixen al·lucinacions fantasmals d'altres animatrònics,
figures espectrals de Fairy, Foxy, Chica i fins i tot Balloon Boy apareixen, distraient-te i desorientant-te, restes del passat que es neguen a desaparèixer. Aquests fantasmes són els ecos dels esperits que una vegada van posseir els animatrònics originals, embruixant els passadissos de Fazbear's Fright com un recordatori de les vides arruïnades per les accions d'Afton. La seva presència només fa la feina més terrorífica, difuminant la frontera entre la realitat i el malson. Cada nit es torna més intensa, amb Springtrap creixent en agressivitat. És com si l'esperit de William, atrapat dins del vestit, senti una oportunitat de llibertat i estigui disposat a fer qualsevol cosa per escapar, encara que això signifiqui eliminar-te. Però en l'última nit, un desastre s'abat sobre Fazbear's Fright. L'edifici es consumeix en un incendi. Les flames engoleixen tota l'atracció. No queda clar si el foc va ser intencionat o un accident, però a mesura que les flames cremen, semblen purificar la foscor que havia perseguit aquell lloc durant tant de temps. El foc aparentment destrueix Springtrap, acabant finalment amb el terrorífic llegat de William Afton, d'una vegada per totes. Però fins i tot en la destrucció, una pregunta inquietant persisteix. El foc va acabar realment amb els animatrònics encantats i la maledicció de la pizzeria de Freddy Fazbear? Pot ser que Fazbear's Fright s'hagi reduït a cendres, però la llegenda de la pizza de Freddy Fazbear i els crims de William Afton encara viuen. Les ànimes que van atrapar no han estat alliberades i a les ombres és només qüestió de temps abans que el mal torni a ressorgir. A mesura que les cendres es refreden, molts creuen que aquest és el final de la història, però l'esperit de William Afton, lligat a Springtrap, continua latent, i aviat una nova pizzeria s'aixecarà, construïda sobre les ruïnes encantades del passat. Després d'anys d'incidents terrorífics i misteriosos incendis, Fazbear Entertainment va intentar aixecar-se una vegada més, obrint una altra pizzeria de Fazbear Fazbear. Però aquest nou restaurant no era el que semblava. En realitat, era una trampa final, un últim intent desesperat per acabar amb el cicle d'horror d'una vegada per totes. A Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator assumim el paper d'un nou propietari encarregat de construir i gestionar una pizzeria de Freddy Fazbear. A primera vista, sembla una simple simulació de negoci, però en realitat tot forma part d'un pla acuradament planificat. Aquesta pizzeria va ser creada per Henry Emily, antic soci de negocis de William Afton i pare de Charlotte, la nena que posseïa a Puppet. Henry havia passat anys planejant aquesta trampa, sabent que William Afton, que encara vivia com Springtrap, finalment hi seria tret, juntament amb altres animatrònics encantats. L'objectiu de Henry era treure cada animatrònic posseït en un únic lloc per acabar amb el seu patiment. Entre ells es trobaven Scrap Baby, una versió distorsionada de Circus Baby, posseïda per Elizabeth Afton, Molten Freddy, una fusió de diversos animatrònics de Funtime, i Lefty, un animatrònic dissenyat específicament per contenir a Puppet, posseït per la pròpia filla de Henry, Charlotte. Cadascun d'aquests animatrònics portava l'ànima d'un nen perdut a causa de les seves ambicions retorçades d'Afton, i ara tots eren aquí, units per la trampa de Henry. Ell ho havia plantejat tot, creant un lloc on aquestes ànimes perdudes poguessin descansar finalment i on el mal de William Afton pogués ser contingut d'una vegada per totes. Com a propietari, se t'instrueix a salvar aquests animatrònics, portant-los a la pizzeria un a un. Però aquesta no és una feina senzilla. El procés de salvament és tens i perillós, ja que cada animatrònic es torna més agressiu, recordant-te el mal que porten dins seu. Durant els torns de nit, els animatrònics rescatats intenten arribar a tu, apropant-se per les ventilacions i posant a prova les teves habilitats per evitar que arribin a l'oficina. És evident que aquests esperits no estan en pau, encara consumits per la venjança, la confusió i la ira. Però en la nit final tot es revela. Henry transmet un missatge gravat dirigint-se als animatrònics, als esperits dins seu i finalment a William Afton. En aquest missatge final, Henry s'enfronta a William Afton directament, condemnant-lo a un destí pitjor que la mort. L'edifici és incendiat, dissenyat per cremar-ho tot i a tothom a l'interior. L'objectiu de Henry és clar, posar fi al caos, alliberar les ànimes atrapades i finalment acabar amb el malèfic llegat de William Afton. A mesura que les flames creixen, els esperits atrapats dins els animatrònics finalment són alliberats. La filla de Henry, Charlotte, juntament amb els altres nens que havien estat capturats per aquestes màquines, poden trobar finalment la pau. I William Afton, com a Springtrap, queda condemnat a patir en les flames, aparentment derrotat per sempre. Amb la pizzeria reduïda a cendres, el pla de Henry sembla un èxit.
Els esperits estan en repòs i la maledicció de Ferry Fazbear sembla haver estat aixecada finalment. Els animatrònics són destruïts i amb ells el llegat retorçat de William Afton és enterrat sota les flames. Però fins i tot, en la derrota aparent, l'esperit de William Afton segueix sent una presència fosca en l'univers de Five Nights at Freddy's. Tot i que aquest capítol s'ha tancat, una pregunta que tant continua. És realment el final de William Afton? O alguna part del seu mal continua assetjant aquells que ha deixat enrere? Per ara, la història de la pizzeria de Freddy Fazbear i els seus animatrònics encantats sembla haver arribat a la seva fi. Però mentre hi hagi ombres secrets al món de Five Nights at Freddy's, el terror mai no s'acabarà de veritat. Moltes gràcies per haver vist el meu vídeo. Espero que us hagi agradat tant com a mi fer-lo. Sé que m'he deixat molts elements de la història de Five Nights at Freddy's. El que passa és que com que és un tema tan complex, fet a base de teories, donaria per un vídeo sencer i molt més llarg. Però el temps és or i a mi m'ha agradat molt fer-lo. Bé, espero que disfruteu de la setmana de Halloween del meu canal i la vostra setmana de Halloween en general. Però jo m'he d'anar aviat perquè crec que algú m'està esperant. Així que subscriviu-vos i doneu like al vídeo. Moltes gràcies. Adeu!